Bon dia, molt bon dia a tots i a totes. Què millor que començar el Viard amb Bach. És un Viard molt especial aquest any, com ja sabeu per les circumstàncies que estem vivint. És un Viard virtual fet amb tota la il·lusió del món, com hem fet a les edicions anteriors. I per això vull agrair a tota la gent que ha fet possible el Viard d'enguany, i principalment als restauradors i als cellers, i com he dit, a tota la gent que amb l'empenta i amb les ganes de treballar hem aconseguit fer tot aquest muntatge virtual i tot aquest viat. També m'agradaria agrair-vos a tots vosaltres, a tots i a totes, a l'esforç que heu fet, el gran esforç que heu fet col·lectiu d'estar tancats, de no poder sortir durant tota aquesta època, i això encara no s'ha acabat amb tot el tema aquest de la pandèmia del Covid-19. Per tant, us demano un esforç i que aneu amb molt de cuidado amb totes aquestes desescalades que aniran arribant. També us volia agrair, i estic convençut, la il·lusió i les ganes que posarem i posareu per participar en aquest Viard. Hem tingut que aprendre coses noves, tecnologies noves, i molt, molt ràpidament per poder participar d'una forma col·lectiva, però jo crec que serà un molt bon Viard i serà un Viard que valdrà la pena, i sobretot amb la il·lusió que hi posarem tots i totes perquè funcioni. Per tant, dono per inaugurat el Viard d'enguany i gràcies a tots i a totes, i sobretot moltes ganes i molta il·lusió. Mercès per tot.